En el context de les eleccions al Parlament Europeu, l'Ateneu de Memòria Popular fa pública la següent declaració. Unitat contra l'avenç de l'extrema dreta i el feixisme. El pròxim dia 9 de juny del 2024 celebrarem les eleccions al Parlament Europeu per escollir els i les representants dels diferents països de la Unió que conformaran l'hemicicle europeu durant els cinc anys vinents. Un context generalitzat d'auge de les opcions d'extrema dreta en molts dels països de la Unió fa pensar en un important increment de la seva representació en el proper Parlament, fet que ens preocupa enormement. L'Europa dels pobles s'ha de conformar com un espai de respecte a la diversitat plenament democràtica i respectuosa amb els drets dels ciutadans socialment justa i acollidora i valedora de les minories. Davant d'aquesta expectativa d'increment de les forces d'extrema dreta, les organitzacions que formem part de l'Ateneu de Memòria Popular de Barcelona, referents de la lluita antifeixista i contra l'oblit, fem una doble crida a la ciutadania i a les organitzacions polítiques a actuar per frenar i aïllar les organitzacions xenòfobes, racistes feixistes i ultranacionalistes. Demanem a la ciutadania un vot conscientment antifeixista per evitar el màxim d'influència que puguin tenir en el futur Parlament Europeu grups parlamentaris de caràcter feixista, com pot ser l'actual grup Identitat i Democràcia. Demanem a les organitzacions polítiques democràtiques el treball conjunt per evitar i frenar l'avenç de l'extrema dreta en els països europeus, així com qualsevol influència en les polítiques del Parlament Europeu i els comissariats del govern de la Unió Europea. Volem una Europa que prioritzi la solidaritat entre els pobles i persones, on es blindin mecanismes de benestar social, en un moment cada cop més conflictiu, on creixen les dificultats, Volem una Unió Europea més integrada, més social i més democràtica, que defensi els drets humans de totes les persones i que no toleri els atacs contra les dones, els atacs xenòfonos i el racisme. Europa s'ha de vertebrar a través del territori, de la cultura, de l'educació, de la reflexió conjunta respecte a la seva història de lluita antifeixista, que va començar amb la Guerra d'Espanya com a preludi de la Segona Guerra Mundial. Europa, també a través de la seva memòria, ha d'encarar amb garanties democràtiques el seu futur com una col·lectivitat basada en drets. Europa ha de convenir en un espai promotor de polítiques de pau davant dels conflictes armats i internacionals creixents. Ens cal treballar conjuntament amb altres organismes internacionals per garantir la resolució de conflictes de forma pacífica i a través del diàleg. La ciutadania europea, les organitzacions polítiques democràtiques, conjuntament amb el moviment memorialista i antifeixista dels països europeus, organitzats en torn de la Federació Internacional de Resistents, la FIR, han de vertebrar urgentment una autèntica mobilització en contra del creixement de l'extrema dreta i han d'establir un autèntic compromís antifeixista europeu, unitari, democràtic, capaç d'afrontar la desmemòria que obre les portes al retorn de la barbària al nostre continent. Dret a la memòria per una Europa de drets. Barcelona, abril 2024.